acabo rápidamente. Acabo con esta parte, en este marketing, en este terreno de la cliente. Es només una serie de una escampadista de ideas que pude donar-nos materia prima para la discusión que podía encetar quan acabi la meva participación. Quins són els obstacles o els problemes que podem trobar quan implementem i que ens hem trobat quan implementem un programa de gestió de pensament en el context d'una organització com la nostra, una organització de públic, i quins són els beneficis. Com veureu, els beneficis superen clarament els problemes. Bé, comencem amb quins són els problemes que hem de superar quan implementem un programa de gestió. El primer problema, tothom ho té al cap. Manca de temps. Com participar en un projecte de gestió de coneixement si jo treballo 40 hores a la setmana i tinc dos fills i he de portar-los al bàsquet? Aquest és el primer problema. Després, si voleu, en parlem més. El segon problema és superar la resistència a compartir. En totes les organitzacions difícilment podem trobar una cultura de compartiment obert. Tothom pensa que el seu coneixement és el millor del món i per què ho he de compartir amb el meu company. El tercer problema és que molt sovint manca una política d'incentius per afavorir la participació del personal en aquest tipus de projectes. No sé si és prou eloquent aquesta imatge. Un altre problema és que per poder implementar aquest tipus de programa de gestió de coneixement necessitem formació. No hem nascut sabent compartir el coneixement ni treballar en equip. Ens han de donar, oferir formació per poder treballar en aquesta línia. I relacionada amb això, de tipus especial, la formació sobre tecnologies. Segurament no és gens difícil fer anar la plataforma a Catalunya, però segurament algun tipus de formació en la plataforma seria necessari. Un dels pitjors problemes és el problema de llengua o de cultura, en el sentit que és molt difícil implementar un programa de gestió de coneixement si tota l'organització no respira o segueix la mateixa cultura. Ha d'existir el mateix llenguatge, si cadascú va pel seu compte, difícilment podrem tirar endavant un projecte com aquest. I per últim, hem de superar un dels pitjors problemes, que és la intolerància als errors. En moltes organitzacions no es permet l'errada. I l'error és la mare de la creació del coneixement. Sense poder deixar que la gent s'equivoqui, difícilment podem innovar, crear normes. Bé, aquesta seria la part més negativa. Passem a la més positiva. Què en podem tenir si implementem un programa d'aquest tipus? Jo he dividit aquests beneficis en dos grans grups. Per un cantó, els beneficis de tipus personals i després els de tipus més col·lectius. Comencem amb els personals. El primer benefici és que nosaltres podrem resoldre tots els problemes que tenim. Tindrem al nostre abast el coneixement necessari per poder solucionar els problemes de la nostra praxi. Relacionat amb això, també el segon benefici és que podrem fer la praxi molt més còmoda. Al tenir tot el coneixement necessari, la podrem fer d'una manera més còmoda, més ràpida, amb més qualitat, etc. El tercer benefici és que millorarem la presa de decisions, com assenyalava abans el senyor Mauri. Tindrem el coneixement necessari per poder decidir en cada moment. Un altre benefici serà que guanyarem en flexibilitat. Nosaltres podem assumir noves responsabilitats perquè tindrem al nostre abast el coneixement necessari per poder cobrir d'una forma adequada aquestes noves responsabilitats. Un altre benefici individual és que podem accedir a noves formes d'aprenentatge. Aquí, malgrat que sigui un quadre molt antic, és una fórmula molt moderna d'aprenentatge, que és aprendre a través de la pròpia experiència, a partir de la pròpia praxi. Com els metges han après al llarg de tota la història de l'humanitat. El penúltim dels beneficis és que obtindrem un reconeixement dels nostres companys.
quan intercanviem coneixement i nosaltres ens convertim en donants de coneixement, la resta dels nostres companys ens identifiquen com a experts en un tema, tenint aquest reconeixement. En definitiva, els principals beneficis que obtenim d'un programa d'aquest és que ens fan créixer com a professionals, en definitiva. Molt bé. Passem una miqueta als beneficis de tipus col·lectius. El primer benefici és que augmenta l'eficàcia i l'eficiència de la pròpia organització. Com cadascú dels membres de l'organització té el coneixement necessari per fer d'una manera més adequada la seva praxi, en termes globals l'organització funciona molt millor. El segon benefici és que reduïm el dèficit de coneixement de l'organització. Dins de l'organització o existeix el coneixement necessari per funcionar o existeixen els mecanismes per poder crear aquest coneixement. Un altre benefici col·lectiu és que podem realitzar una prevenció de les fuites de coneixement. Com el coneixement està en la xarxa, quan una persona marxa, la resta no surten malparats d'aquesta marxa. Un altre benefici important és que evitem la duplicació i la creació de nou coneixement. Evitem que diferents grups de persones dins de la mateixa organització estiguin dedicades, invertint temps i diners, a crear un coneixement que potser un altre grup ja va crear en temps atrás. Un altre benefici col·lectiu important és que amb aquest tipus de programes el que fem és potenciar la inversió en la formació. Si nosaltres invertim en la formació d'una única persona, com aquesta persona acaba revertint el seu coneixement a la comunitat, aquesta petita inversió en formació que hem fet en aquesta persona acaba afectant a la resta de la comunitat. Un altre benefici important és que augmenta el compromís envers l'organització. Tothom té el coneixement necessari per poder funcionar i a sobre és capaç d'entendre millor com funciona l'organització. És capaç d'entendre decisions que abans, sense un sistema de coneixement, poden semblar agressives o arbitràries. En canvi, amb un sistema de coneixement es poden entendre les decisions que es poden fer. I l'última de les, i amb això acabo, és que amb un programa de gestió de coneixement creem un context d'allò que es coneix com a ecologia del coneixement. És a dir, un context en el que només el coneixement realment útil, el que realment funciona, es queda a l'organització. El coneixement parcial, obsolet, inútil, el que no es fa servir, desapareix. És fagocitat per el nou coneixement que realment funciona. No sé si es pot apreciar, això és una publicitat del zoo de Buenos Aires. Tenia el geó, que és el rei de la selva, era el rei del zoo, però en canvi l'han donat una pallissa. Aquí baix posa zoo de Buenos Aires i diu, llegaron los canguros. Aquests són els nous reis del zoo. Bé, m'agradaria acabar la xerrada una miqueta amb una frase que resumeix una miqueta tot l'esperit que està darrere. Diu, en cuestiones de cultura y de saber, solo se pierde lo que se guarda, solo se gana lo que se da. Antonio Machado. Hi ha una versió una miqueta més internacional que diu, si tu tens una poma i jo tinc una altra poma e intercanviem les nostres pomes, llavors tu i jo tenim cadascú una única poma. En canvi, si tu tens una idea, i jo també tinc una altra idea i intercanviem les nostres idees, al final cadascú de nosaltres acaba tenint dos idees. Doncs fins aquí volia dir-ho.